Un centenar de xiquets i xiquetes van participar el diumenge al migdia al bell mig de la plaça de Bous de Vinaròs en les classes de toreig de saló i retallades que va preparar l'Associació Cultural i Taurina Vinaròs Terra de Bous. Després del sorteig dels bous, l'atenció se va traslladar al ruedo de la manera plaça de Bous de Vinaròs, on esperaven els participants junt a les carretilles que estaven llestes per iniciar eixa primera activitat d'esta nova entitat al municipi de Vinaròs. L'event va comptar amb la presència del novillero castellonenc Barea, qui va lidiar dos novillos per la vesprada i que se va mostrar encantat en participar en esta iniciativa en la plaça de Bous de Vinaròs, que camina cap als 150 anys. Així se busca fomentar l'afició per jugar els bous entre els més menuts. També van estar presents diversos retalladors a la plaça de Bous de Vinaròs. El president de l'associació Vinaròs Terra de Bous, Curro Linares, va assenyalar que estan molt contents perquè han anat molts de xiquets dels que esperaven i això significa que hi ha afició. Per tant, triomf de les classes de toreig de saló i retalls per a 100 xiquets i algo més a la marinera plaça de Bous de Vinaròs el passat diumenge pel matí. Esta gran fiesta. Bien, bien, chavales, bien, vamos a ver esta clase de educación física. A ver si la hacemos con un sobresaliente. Bien, ¿saben qué? Como maestro del toreo popular. Este torero a cuerpo limpio. Al otro lado tenemos bellísimo este. Al otro lado, ahí, bien, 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 ahí con el capote, muy bien. ¡Vamos! Excelente, ahí dándole sus pies de cabra el capote, cogiéndole la manita, bien, torero. Si me coge esto, a la limón, muy bien.